Bisó d'Altamira és una pintura rupestre. Pertany a l'art francocantàbric i està datada aproximadament al voltant del 13.000 abans de Crist. Pertany al Paleolític superior. Es caracteritza pel seu naturalisme i per l'interès de representar els detalls, així com per la seva policromia. Els colors negres, blancs, vermells, grocs i ocres són els que s'utilitzen. Aquest tipus de pintures es conserven en coves que tenen el sostre impermeable, protegides de la humitat i de la llum. No s'ha representat la figura humana i, en canvi, hi ha representats animals.